pensava que estàvem d'acord en això. I ho estava. Que el matrimoni no estava fet per Sí, però ara les coses han canviat. Per què? Perquè ha anat de poc que no mor. Sí. Sara, quan eres a l'hospital jo no tenia cap mena de relació legal amb tu, cap. I cada catèter, cada decisió que s'havia de prendre necessitàvem el permís del gilipolles del teu pare. Però tu t'imagines lo frustrant que era per mi? Jo era allà, però l'havien de trucar a ell cada vegada a la seva caseta de la platja. No sé, Sara, ens hem estat posant en perill durant anys i mai no ens hem parat a pensar què passaria si un dels dos es feia mal. Mai no hem tingut un pla B. Ja està casat hagués fet que els procediments mèdics fossin més fàcils. Sí. Això està a punt de ser la proposta de matrimoni més romàntica que he sentit a la meva vida. Et vols casar amb mi? No, aixeca't. M'estàs canviant les normes. No t'estic canviant les normes, el terreny de joc ha És que canviat. tu ja saps el que penso d'això. No em pots deixar anar això així de bones a primeres. No és just. No pretenia ser injust. Llavors, què pretens que et digui? Esclar que sí, carinyo, casem-nos? No, esclar que no. Mira, Sara, jo vaig tenir molt de temps per pensar mentre eres a l'hospital, saps? M'he hagut de brallar gairebé cada dia amb la idea que et podies morir. Tu estaves inconscient, o sigui que no en tens ni idea de com de prop n'has estat. No sé, quan una parella de la nostra edat ha estat junta tant temps, ha vist tot el que hem vist nosaltres i ha sobreviscut com hem sobreviscut nosaltres, potser és el moment de fer un pas endavant. Tu i jo som un matrimoni, en realitat. I no som els teus pares. Vale? M'ho puc pensar una miqueta? No. Tant, ho pots pensar. Prens tot el temps que necessites.